donar continuïtat, recorregut, amb aquest canvi que Tarragona necessita, un canvi que no es fa en 4 anys, que en 8 anys haurem avançat moltíssim, però segur que queden coses pendents, que aquest canvi el fa Esquerra Republicana, no el fa ningú. És molt important i és molt bo per Tarragona, és molt important i és molt bo pel conjunt del Camp de Tarragona i és molt important i és molt bo per Catalunya. Que el Pau Ricomà sigui alcalde de Tarragona una altra vegada és molt important pel conjunt del nostre país.